Bé, jo sóc Marcos Muñoz i el que faig és, entre altres coses, dissenyar els continguts que fem de cara a les visites, als estudiants i als alumnes que venguen aquí a la casa. Què és això de la casa, de la ràdio i la televisió? Doncs això és una iniciativa que el que intenta és, per una banda, explicar la història de la ràdio i la televisió, quins són els orígens d'aquests dos mitjans de comunicació, però més enllà de l'explicació i l'ensenyança d'objectes antics, el que volem és ensenyar i explicar també com funciona, és a dir, com fer televisió, com fer ràdio, com fer tot això aplicat a les noves tecnologies fins i tot, i també una mica explicar els mecanismes que fan la publicitat, per exemple, o el cinema, i que bé, ha estat una mica relacionat avui en dia ja, no? I és adreçat a les escoles, és adreçat al gran públic, és adreçat a qui? Realment està adreçat a tothom. Hi ha un públic clar que és les escoles, perquè organitzen sortides temàtiques molt dirigides cap a les necessitats que tenen els alumnes. Cada vegada hi ha una necessitat més gran per tal d'explicar què són els mitjans, tots som consumidors de mitjans i cada vegada de més joves. I per tant hi ha una necessitat de tot això. Però jo crec que això és una part, però no ha de treure que qualsevol persona que vulgui pot rebre aquesta formació, si li volem dir, o explicacions per entendre com és la part de dins, els budells d'una ràdio, d'una televisió i els mecanismes que fan que funcioni, no? O sigui que realment per tothom. I se passa per la ràdio, per la televisió, aquests dos mitjans de comunicació, perquè és una façó de presentar la cultura, funciona donc de l'interior, com funcionen les causes, però funciona de manera tècnica, o també com funciona a nivell polític per manipular o per organitzar les causes. És que pot també ser un instrument pedagògic per explicar això? Sí, realment. Això de moment no ho hem treballat tant, però sí que hi ha un taller que li diem la millor música del món mundial, que està molt compartimentat en funció de l'edat dels que venen a fer-lo. Per exemple, quan venen gent molt petita, nanos petits, el que fem és ensenyar-los tècnicament com es fa anar a una taula de so d'una ràdio. Quan venen una mica més grans, el que els ensenyem és a partir de comprendre el criteri musical dels altres companys, criteris de tolerància musical i d'amplificar les fronteres de la música que escoltem. Els fem fer un rànquing de Top of the Pops entre ells i que intentin veure, dialogant, quina és la millor música que han portat entre tots. Però quan són més grans, els més grans el que els fem és un joc molt diferent. Els dividim per discogràfiques i el que fem és que intenten manipular una emissora de ràdio a veure qui és que aconsegueix col·locar els seus artistes en pressupostos molt diferents. Per tant, aquí ja comencem a explicar una mica què és el que hi ha darrere a nivell, ja podríem dir, econòmic fins i tot, dels mitjans de comunicació. I això es veu també amb les explicacions que donem de la part històrica, perquè hi ha emissores que han funcionat i d'altres que no, senzillament perquè tenien diners. I això també ho expliquem, no? Intentem també no polititzar la història dels mitjans. Jo crec que realment no fa falta i moltes vegades es diu que tal grup polític ha ajudat o ha enfonsat un mitjà de comunicació, però realment són rumors tot això, no? Per tant, aquí intentem no entrar, però sí que intentem entrar en els grans moviments econòmics que fan que els mitjans de comunicació funcionin. Actualment, a cada casa, funciona el PenCan de TEN. Perdó? Funciona el PenCan de TEN, és a dir, ha estat obert a Can. Sí, la casa està oberta durant tots els dies de la setmana amb horaris establerts, és a dir, el més fàcil que pot fer algú que vulgui venir és trucar al telèfon que tenim, que és el 902 11 89 64, i informar-se de quin dia vol venir. Bàsicament perquè així pot saber si tindrà un guia o si només podrà partir amb l'audioguia que donem a tots els visitants perquè puguin ells sols fer el seguiment de la casa. Sí, això és l'agenda de la possibilitat de visita. La casa és oberta d'un per quin dia d'aquesta annada? És novel·la? Sí, la casa està oberta ja fa uns dies per als col·legis que han començat a venir a fer els seus cursos, però a partir d'aquest dimecres ja estarà oberta a tots els públics. Actualment, quines escoles són vingudes ja? Són d'escoles pitjones, són de col·legis, són de liceus? Principalment han vingut gent d'entre 11 i 16 anys, molt diferents. Escoles públiques, escoles privades, d'aquí hem tingut de tipus molt diferents. I quin resum a propos d'aquest públic? És que el públic ha estat content de veure l'interior dels mitjans? Estem molt contents d'aquests dies inicials que hem tingut amb escoles perquè hem pogut veure que el que els expliquem és una cosa que no coneixien però que tenien moltes ganes de conèixer. Hi ha molts nanos que ens diuen que volen dedicar-se als mitjans a partir de l'explicació que els hem fet, d'altres que no, però senzillament diuen sempre he volgut saber com es feia això. I fins i tot hi ha gent que ens ha dit no m'interessen els mitjans, però
vull saber com funciona, perquè això és una cosa que abans o després tocaré, veuré, escoltaré i vull saber com s'ha fet i haver-ne fet jo mateix per poder explicar com és això. I estem molt contents de que els nois joves, tant els de 11 com els de 17 i 16, han sortit tots amb moltes ganes de tornar fins i tot a fer d'altres cursos.